No, no. Sí? Val, doncs com que no sé, per la pluja no crec que hi siguem gaires més de moment. Bueno, res, de moment donar-vos la benvinguda en nom de les candidatures d'Unitat Popular, vale? D'aquest primer acte d'inauguració de la FUP. Es tractaria una mica que hi hagués un àmbit de trobada cultural, que hi haguessin les xerrades, que hi haguessin les obres de teatre, que hi haguessin tots els concerts que fem, i paral·lelament el que intentem és fer un èmfasi en debats de temàtiques que ens puguin interessar una miqueta a tots. I dit això, per aquest fil, el que intentarem avui és parlar sobre la sobirania dels espais públics. Havien de ser tres convidats, però al final la Zaida Moixí està malalta i no ha pogut assistir. I tindrem per un costat el Manuel Delgado i per un altre costat el Marco Simarro. Val? El Manuel Delgado suposo que ja tothom el coneix, catedràtic d'Antropologia de la Universitat de Barcelona, membre de l'Observatori Antropològic del Conflicte Urbà i un històric del PSUC, i que una mica ens situarà una mica una part més teòrica de les relacions entre el model urbanístic que tenim de ciutat i les conseqüències polítiques que d'això se'n pot derivar. I per un altre costat, en Marco, militant d'Arran, militant de la Xesca, que és el que se l'ha alliberat d'aquí de Sant Cugat, i que una mica intentarà situar-nos en el conflicte dels joves d'aquí de Sant Cugat, amb la demanda d'espais sense massa resposta per part de l'Ajuntament de l'altre costat, i quin és el projecte en el qual la Xesca es troba davant d'aquesta passivitat municipal. Així que, sense més dilacions, tots teus. Bueno, doncs si haig de començar jo, que suposo que seria pertinent agrair-vos que compteu amb mi per aquesta trobada. Ja veureu que tampoc porto uns apunts que puguin orientar el que pensava explicar, perquè el tema és un tema sobre el que he tingut oportunitats d'escriure i de pensar en veu alta, i per tant no podré més que limitar-me a fer alguns, no sé, alguns comentaris o glosses així, diguem-ne, d'ampli espectre, per dir-ho així, que puguin servir, doncs, si us ve de gust, doncs, per discutir i per veure si resulten o no aplicables en el context en què es trobeu i que evidentment jo no conec. Aleshores, bueno, jo crec que no és cosa d'extendre massa més de 10-15 minuts, perquè podem parlar. Em convideu a parlar de l'espai públic i en relació al que serien les polítiques urbanístiques, que inevitablement sempre acaben sent o pretenent ser modèliques. I clar, jo el que he escrit i sempre aquí he pogut repetir és que hi ha un concepte, una forma d'entendre l'espai públic que per definició és engalipador en la mesura en què no respon a una realitat que no sigui merament teòrica. O sigui, es passem el temps parlant de coses i usant nocions que moltes vegades no es prenem la molèstia de definir i no som conscients de fins quin punt estan carregades d'ideologia, i perquè semblen com fets naturals, com fenòmens naturals que responen a conceptes que també són, si no naturals, com a mínim històrics, no? I espai públic és un d'ells. No sé si algú té interessos per la història de l'urbanisme, de l'arquitectura, de la teoria urbana, m'agradaria que tinguéssiu temps i ganes de buscar a partir de quan la noció d'espai públic s'utilitza, i m'agradaria que veiéssiu que és una noció relativament recent. Jo voldria que arribéssim a un pacte ara, que bàsicament és que ens posem d'acord en que, diguem-ne, del que aquí diguem que no surti pràcticament res, perquè no farem res. O sigui, és impossible ara combatre un concepte que pràcticament s'ha assumit i que segurament les vostres candidatures municipals recolliran, perquè és una batalla perduda, és igual, bueno, escolta'm, pues, conforme, el que vulgueu, espai públic. Però de banda d'aquesta mena de resignació que implica acceptar nocions de les que no som del tot conscients de les seves concomitàncies, doncs, almenys si més no pel que fa a una discussió teòrica, ser conscients del que impliquen, que no és una mena de descripció física d'un espai determinat. Això és que no és el que estem parlant. No sé, jo no ho sé a vosaltres, però a mi la meva mare mai em va enviar a jugar a l'espai públic. No sé si m'enteneu. Nen, més a jugar a l'espai públic, entens? I no sé, hi ha, no sé, cançons heroiques, no?
Imagineu-vos aquí, que crec que és de Blas Otero, a la calle que ja és hora de passear-nos a cuerpo i demostrar que pues, vivimos, anunciamos algo nuevo. Imagineu-vos de sobte que fos a l'espai públic que ja és hora, és que ja, de fet, és que fa inclús mal la vida. O sigui, és que quasi grinyola, és ridícul. No sé, imagineu-nos, no sé, els que d'una forma o altra creiem en la transformació social estem convençuts que el protagonisme li pertoca al carrer, que és l'escenari natural del conflicte. Imagineu-vos que, doncs que les crides que fessin justament perquè la gent sortís al carrer les fessin perquè la gent sortís a l'espai públic. És que, tis, és que de debò no ho fem quasi gairebé, perquè és que és veritat, és ridícul. D'una forma o altra intuïm que l'espai públic no és el carrer. És una altra cosa distinta. El carrer bàsicament és una obertura que és una obertura que s'extén bàsicament entre volums construïts i per la qual el que veiem és circular les dimensions més líquides i més inestables de la vida urbana. Entenem vida urbana no com a vida de la ciutat, sinó com a vida a qualsevol lloc que estigui fet de construccions. El carrer bàsicament és el lloc on surts quan surts de casa. Tapes la porta i surts al carrer. I més o menys que jo crec que tots tenim una idea clara de què és el carrer. Bàsicament és un espai on, bueno, doncs on passen coses que habitualment no passen a les cases. I això hauria de ser suficientment expeditiu per entendre que el carrer és, entre altres coses, un espai natural per al conflicte, perquè al final, vulguis que no, les coses s'acaben surant i acaben apareixent a la vista de tothom perquè l'espai que anomenem el carrer és justament això, és un lloc on les coses s'ajunten i on passen coses. Deia aquella cançó, hi ha un couplet que diu Madre no hi más que una y a ti te encontré en la calle. Està bé, també hem de reconèixer que dir Madre no hi más que una y a ti te encontré en l'espacio público és que per ser també és ofensiu. Però és veritat, la cançó diu això, és a dir, què diu? Home, pues, jo què sé, que les persones que han determinat la nostra vida d'una forma inopinada inicialment les van trobar al carrer. Espais que són bàsicament externs i que són aquells amb les que es desenvolupa un cert tipus de vida social, la característica de la qual és que la gent que es troba més aviat desconeix. O es coneix de vista. Hi ha bàsicament un àmbit particular, que seria el del barri, que implica una certa sociabilitat de proximitat de la que els protagonistes són gent que l'anomenem veïns. I que en tot cas, moltes vegades coneixem del barri, perquè les hem vist alguna vegada. I després està el centre urbà, que és un lloc on la major part de gent amb la que ens travessem és gent que no tornarem a veure mai més. Bueno, això és el carrer, jo què sé, doncs, tot el que està... Tot el que passa, com dic, passa bàsicament a partir que la gent agafi un moment determinat la porta i surti i s'enfronti al que és un món per bé o per mal d'incerteses. Però això no té res a veure amb l'espai públic. L'espai públic és un concepte que aquí està una miqueta la gràcia, entre cometes també, l'espai públic és un concepte polític. L'espai públic bàsicament és una categoria que té a veure essencialment amb determinades corrents de pensament essencialment preocupades per el que seria la vigència del que seria la promesa democràtica de la modernitat, l'espai de la publicitat. Aleshores, mira, doncs si hem de triar referents teòrics, està clar que els correspondria el mèrit a Jürgen Habermas, que és el qui parla de l'espai públic d'una forma especialment intensa per referir-se a l'espai de la publicitat il·lustrada i que associa, des del punt de vista físic, als salons il·lustrats, i, si voleu, Hannah Arendt, que també doncs desenvolupa aquesta noció per referir-se essencialment a un tipus determinat d'espai, diguem-ne, de confluència essencialment vinculat al que seria el projecte democràtic, del qual el model físic seria l'àgora grega. Però això no té res a veure amb els carrers amb els que anem i tornem. És una categoria política. Què és el que passa perquè una categoria que és essencialment política i té a veure amb la concreció física, amb l'especialització dels principis democràtics, què té a veure amb el carrer? Per això dic que l'espai públic no és el que és el que hauria de ser, si de cas, és el que hauria de ser en funció d'una missió que se li encomana, que és el de convertir-se en l'espai de dramatització de principis abstractes associats a la noció de república, diguem-ne, de ciutadania, perquè és l'espai del ciutadà, també entre cometes, perquè és una categoria que també considerada d'una forma seriosa tampoc és que signifiqui gaire. I si voleu, doncs també seria l'especialització d'altres nocions no menys ambigües, com podria ser ciutat civil. I és bàsicament un espai on representa que els individus que s'hi aboquen duen a terme intercanvis comunicacionals fonamentats bàsicament amb la mera presència de cossos, o millor dit, de masses corpòries en rostre humà, de les quals la mera presència els atorgaria teòricament drets. Perquè és un lloc on tothom
podria i hauria de sentir-se considerat d'una forma igualitària. Perquè quan surts al carrer, automàticament et beneficies del que seria un mecanisme de desafiliació. Perquè teòricament podries reclamar el teu dret a no ser ningú, a exercir el principi d'anonimat, que és el de no identificar-te. Per què? Perquè s'entén que ets això, doncs, una massa corpòria que en tant que té un rostre humà automàticament pot ser o hauria de ser considerat un ciutadà. Clar, però és que aquesta mena de cosa, no sé si a Sant Cugat existeix. Des de Barcelona, que és on vinc, no existeix. No existeix un espai presumptament neutral on les persones donen a terme negociacions a partir de les seves virtuts comunicatives i on qui és cadascú és irrellevant en funció dels principis que ens permeten estar plegats, que no en va associar amb la idea d'urbanitat o, si voleu, també cortesia, que entenen bàsicament que la vida, aquest espai, és una vida cortès, amb el sentit de que imita i amplifica els principis que se suposa que regulen la vida a la cort, fonamentats bàsicament amb l'afalagament mutu, la mutua consideració, el distanciament i la reserva. Per això, això no existeix. Evidentment que hi ha corrents polítiques que reclamen que sigui cert, i de fet, si ho pensem, moviments com el 15M, que treballaven molt aquesta idea d'espai públic, treballen amb aquesta perspectiva de reclamar que l'espai públic es converteixi realment en el que és víctima, com ha estat, de la usurpació per part de poders egoistes vinculats a instàncies moltes vegades fosques, però que impedeixen que l'espai públic sigui el que realment és, que és el que teòricament s'aconsegueix a partir, bàsicament, posem per cas, de les acampades, que reclamen que l'espai públic existeixi en tant que alguna cosa més que una mera entelèquia. Però fora d'aquesta mena d'exercicis polítics de vindicació del que hauria de ser i no és, l'espai públic és, justament perquè no és el que és, sinó el que ha de ser, és el que justifica pràcticament la major part de discursos entorn al bon funcionament de la ciutat. Perquè l'espai públic, per definició, en tant que és un espai de concòrdia, de consens, és incompatible amb el conflicte. A diferència del carrer, que és naturalment l'espai del conflicte, l'espai públic és un espai desconflictivitzat, perquè implica l'acceptació d'un ecumene en el que tothom juga a ser i a ser considerat efectivament com lliure i igual. Evidentment, no cal que us digui que això, hi ha molt poques persones que ho aconsegueixen. A la pràctica, hi ha 30.000 exemples que demostren fins quin punt això que anomenen espai públic, igual que el propi sistema democràtic, igual que la noció de ciutadania, igual que la idea de ciutat civil, treballen a partir d'aquesta mena d'utopia republicana, d'un àmbit en què realment qui ets no importa. Però és mentida, clar que importa. Com no importa? Evidentment que importa. Evidentment que importa si ets jove o ets gran, si ets noia o noi, si ets home o dona, si el teu aspecte denota un origen social que no sigui el que correspon. El que correspon en quin sentit? Que en tant que treballem aquesta idea d'ecumene, diguem-ne, ideal, en què la gent, diguem-ne, viu fraternalment a partir del bon comportament, de l'urbanitat, en el que bàsicament el que et converteix en concertable, diguem-ne, en reconeixible com a concertant, és els teus modals, aleshores, clar, evidentment a la pràctica es converteix en el que és, des del punt de vista ideal, que és un espai de classe mitja, on només hi cap la classe mitja, o gent que si més no intenti i aconsegueixi semblar de classe mitja. Si tu no dones el pego en aquest sentit, si el teu aspecte denota alguna cosa que no sigui el que hauria de ser, automàticament tindrà motius per esborrar-te, per marginar-te, per impedir-te l'accés o per expulsar-te, que és el que realment passa, que és el que justifica que l'espai públic sigui la noció que presideix pràcticament totes les normatives cíviques a propòsit del bon ús de l'espai públic. Clar, no cal dir que, evidentment, quan et parlen d'espai públic de qualitat ja et pots cagar, perquè clar, si és espai públic de qualitat, la pregunta és si tu ets de qualitat. I com algú arriba a la conclusió que tu no ets, diguem-ne, de qualitat, automàticament aquell espai públic, la teva presència automàticament el farà, diguem-ne, baixar de valor i de sentit perquè no estàs a la seva alçada. O sigui, per entendre, és una mena, diguem-ne, de cuento chino que té a veure i no en va amb el que són dinàmiques que apareixen justament amb l'ús d'aquesta noció, diguem-ne, que en el fons està carregada de mala llet, perquè té aquesta mena de vocació de ser el que hauria de ser i que no pot ser més que a la força, que és bàsicament les grans dinàmiques que tots d'una forma o altra patim directe o indirectament, que són la gentrificació, la terciarització, la turistificació, la tematització, que evidentment treballen a partir de la idea de generar un espai ideal en el que la gent que hi hagi de ser per força ideal i que per tant demostri que està en condicions de fer un bon ús d'un espai públic. Però és mentida, l'espai públic, primer perquè no hi ha res públic a l'espai, l'espai sempre és privat. Per definició,
I si no ho reconeixes, automàticament menteixes. Si dius que hi ha un espai públic, el que estàs dient bàsicament és que hi ha un espai privat. I no és veritat, tot l'espai és públic. Les intervencions urbanístiques destinades a generar espais públics de qualitat, el que han fet sistemàticament és plantejar-se un problema que fins no fa gaire tampoc existia una forma directa, que és l'espai dels huecos, l'espai dels forats, que és un tema fonamental en ordre a vendre la ciutat. Tu no pots vendre iniciatives immobiliàries si no garanteixes un espai públic de qualitat, que a la pràctica funciona com una mena d'embolcall que garanteix justament dues qüestions. Primer, bueno, i que les dues tenen a veure amb la idea de guarnició. D'una banda, és una guarnició amb el sentit militar de la paraula, perquè aquests espais públics han de ser espais vigilats, evidentment, en què tot ha de mantenir-se en ordre i en què res pot donar forma a altra, desmentir aquesta mena de voluntat, i una guarnició amb el sentit culinari, d'acompanyament, d'adorno gairebé, d'adornament que permet justament col·locar les iniciatives immobiliàries presentades falsament com urbanístiques. Ja està, espai públic, ja pots comptar. Quan diguem-ne el teu barri, segons qui sigui, foten un espai públic de qualitat, ja has begut oli. Només falta que fotin un museu, una conya d'aquestes, un centre cultural, perquè automàticament saps que aquest barri no serà el teu. Per què no? Perquè tu no ets de qualitat. Segons qui sigui, bueno, no els coneixem, però igual sí, és de qualitat. Però diguem-ne, segons qui sigui el teu aspecte, automàticament et parat, t'aturarà la policia i demanarà la documentació, diguem-ne tal. Per tant, estem treballant bàsicament amb una mena de ficció. Per això dic que no, però ara, ja us dic que no val la pena que expliqueu això fora, perquè és absurd, ja no té sentit. Són nocions d'aquestes que, diguem-ne, que tenen èxit per si mateixes i que d'una forma o altra tenen la virtut de clarificar les coses i treballar a partir del que és una mera de miratge, que és l'espai públic. Llavors, què té a veure això? Doncs clar, evidentment l'espai públic té a veure amb els models, perquè l'espai públic ja és un model, ideal. El carrer és el carrer, diguem-ne, el que hi ha. La vida social, més tard o més d'hora, acaba apareixent al carrer. Si hi ha pobres, acabaran apareixent pobres, no tinguis cap dubte. Si hi ha violència, apareixerà la violència. Si hi ha injustícia, apareixerà la injustícia. Si hi ha asimetries, apareixeran les asimetries. Perquè per això està al carrer, perquè les coses s'ajuntin i d'una forma o altra apareguin. Perquè justament tot l'espai, tota aquesta mena d'espai al carrer, és justament una mena de, diguem-ne, de proscenis, quasi gairebé un, bueno, és un escenari. El drama del qual és la vida social, tota ella. Això justament és el que és incompatible amb el que és un model de ciutat. Un model de ciutat automàticament modela i treballa a partir bàsicament d'imposar aquest model a qualsevol i fer-lo a venir-se a col·laborar i a sotmetre's al que s'espera que sigui d'ell com a contribució al model. En aquest sentit, doncs clar, estem agafats. Finalment hem acabat assumint aquest examen de denuncions i ja està, i automàticament ja acceptem un joc que no és el nostre, que és entendre que l'espai públic és segurament una de les més sofisticades i des de la darrera de les expressions de l'odi i amor que els poders sempre han tingut al carrer, justament perquè en ell passen coses i perquè aquestes coses que passen moltes vegades, per dir sempre, no són previsibles. O sigui, el carrer és bàsicament el lloc on es produeix una vida social entre desconeguts, com deia, en els que en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa, i passa. Des de qualsevol punt de vista del control sobre l'espai, el carrer sempre ha sigut una mena de repte a exorcitzar gairebé. Ara no sé si explicar més coses, perquè la qüestió es podia complicar més per altres, diguem-ne, branques. Però no sé si tenim temps. Sí, no, home, mira, podem posar... No, sí, és veritat, clar, perquè els ingredients és aquest. L'espai públic no existeix. És un cotxe, ja està. Ara, diguem-ne, hem de fer com si existís, perquè aquest llenguatge finalment... Ara, l'interessant, bàsicament, és, no sé, és veure que, diguem-ne, com té diferents formes d'abordar-lo. Mira, una d'elles, bàsicament, és fins aquí, ja, per complicar les coses. Una d'elles és com allò, com lo públic, és bàsicament el contrari, no del privat, sinó d'allò fusional. És a dir, la noció de públic i d'espai públic per extensió té a veure amb, diguem-ne, amb la desconfiança davant d'aquestes unitats socials que anomenem bàsicament mogollón de gent. Ja sé que no és un terme tècnic, però per entendre'ns. La idea de les fusions. L'altra perspectiva té a veure amb un tema del que parlàvem i sembla que algú ha molestat especialment en relació a aquest acte, que és el tema dels toros i la invenció de les places de toros.
que tenen a veure amb aquest tema, indiscutiblement. Com s'inventa la plaça de Toros justament com un simulacre d'espai públic, entre cometes. De fet, la plaça de Toros ja és un espai públic, en el sentit modern de la paraula. I l'altra, bàsicament, encara és més complicada i té a veure amb la intervenció directa de l'Esperit Sant. Però ja no sé si... En sèrio? No se'n fot, Jo, seria la gent que hagi anat per la facultat, ja saps que la meva assignatura és antropologia religiosa, tot això que explico, té a veure bàsicament amb el tema de la Sagrada Eucaristia. I és bàsicament el mateix. Bueno, va, quin d'aquests temes us interessa més? Perquè són formes concretes en què tot això... O sigui, la idea genèrica és aquesta. O sigui, bàsicament, una mena, diguem-ne, de sortilegi, una mena, diguem-ne, gairebé d'exorcisme que pretén llançar sobre el carrer una paraula que té unes virtuts que són gairebé miraculoses, que és bàsicament convertir una cosa en una altra diferent. Però ben diferent. Per tant, diguem-ne, el tema bàsicament és aquest. És a dir, justament, és com, o sigui, com, jo deia, les nocions performatives, que és aconseguir una cosa que sigui una altra diferent. Llavors, clar, diguem-ne, com va la cosa, quines són els seus orígens i les seves aplicacions, pot tenir aquestes vessants. La idea de fusió, com justament la que s'intenta combatre amb la idea de públic i d'espai públic, que l'espai públic és l'espai d'individus, per definició, perquè és l'espai del ciutadà. I bàsicament apareix essencialment en directa relació amb la irrupció del que és el gran pavor burgès, que són bàsicament les masses. Bé, bàsicament el que deia de la invenció de les places de toros com una forma de mantenir a ratlla un cert tipus de festes que implicaven l'esplegament de violència per part de persones ordinàries en contextos que anomenaríem avui públics. És a dir, l'idea del control sobre la violència. I l'altra, bàsicament, el paper de cert tipus d'idees religioses vinculades directament a la reforma, que entenen que l'exterior sempre per definició és malèfic i només s'hi pot cabre que potències d'una forma o altra dissolvents i diabòliques, la qual cosa implica aquesta idea d'exorcisme. El carrer sempre està d'una forma o altra posseït. Bueno, tu, està bé. No sé, diguem, no sé. A mi m'interessaria que aprofessis més el tema del model de ciutat, i perquè has dit que el model els ciutadans, no? Un model de ciutat concret espera que hi hagi uns ciutadans d'una forma concreta que es comportin d'una manera concreta. Si pots estirar aquest fil i aprofundir-ho. És que s'esgota en si mateix. Si tu dius una cosa ha de ser un model, automàticament dius que la gent que hi ha també ha de ser un model. Un model bàsicament és un model, és a dir, és una maqueta, una reproducció maquetada. Llavors, clar, els arquitectes, els urbanistes i els polítics bàsicament treballen amb una idea d'una maqueta. Això és el que ha de ser. Escolta, ja està. Però automàticament la idea de model implica per força un acte d'imposició, perquè suposa bàsicament que la realitat s'ha de semblar al model. La qual cosa implica que qualsevol cosa, diguem-ne, que no s'ha de cuir al model, automàticament funcionarà com una colossal màquina d'excloure. Però és que no sé quin recorregut té més, perquè és obvi que la idea de model... Què és una model? Quin és el sentit? Model, bàsicament, és la model, és la presó. Per definició, que no en vas, diu model. Quan parlem de les persones model, per exemple, la de Barcelona, el que estem dient, bàsicament, és que la model és justament un lloc on la gent es modela, perquè no s'entén que no estava prou modelada. Per tant, ja està, la presó justament serveix perquè se la modeli. Què és més una model? Una model és una dona, preferentment, que bàsicament el que fa és passejar-se davant d'una passarel·la lluint un vestit preciós i intentant vendre a partir bàsicament de la seva forma de caminar i la seva forma de posar-se'l. Ja està, doncs ja està. Una flash model, ja està. És que una ciutat ara per ara només es pot col·locar al mercat en tant que sigui una model. La persona posant guapa té a veure bàsicament amb aquesta idea. Ja, o sigui, i d'altra banda, model bàsicament és el que tens als aparadors. Un aparador, doncs, el que té bàsicament són models d'objectes de consum. Bueno, doncs ja està, una ciutat és bàsicament una cosa aquesta. Mira, justament ara penjava una cosa al blog sobre Covito de Nieve, un tema interessant, per cert, que té a veure amb una exposició que us recomano d'una manera entusiasta, que és Sicunde, que farà el Museu de les Cultures, a propòsit del paper, diguem-ne, de Barcelona i de Catalunya amb la colonització de Guinea, de la qual una de les víctimes va ser Covito de Nieve. Clar, en definitiva, Covito de Nieve ja era tot un model. De fet, el fet que camissin les reixes per un vidre ja implicava que d'una manera o altra ja volia que fos una cosa d'aparador. I bàsicament és el model perfecte per entendre que tots hem acabat sent models. Tots hem acabat sent Covito de Nieve. Darrere un aparador, perquè si realment t'han de vendre que Barcelona és la millor botiga del món, ja em diràs tu quin és el paper que hem de jugar nosaltres. Que no és la de passar-nos el dia, diguem-ne, com... Bueno, l'article dic masturbant-nos i menjant merda com el Covito de Nieve.
perquè és veritat, o sigui, ja està. Però això, el model és aquest. Si jo d'una forma o altra suggereixo un model, el que vaig bàsicament és això, t'ha dit. Mira, si voleu us explico la teoria del propòsit de la naturalesa del ritual com a model de i model para. Clyde Forgers. Un ritual bàsicament és una mena de reproducció maquetada d'un determinat ordre social, tal com teòricament hauria de ser, incloent a vegades algun conflicte que pot incorporar-se, però que ha de quedar degudament vençut al final del ritual. Però un ritual bàsicament és això. I el que explica Clyde Forgers és que, a diferència de Turgen, que diria que és un model, diguem-ne, de, és a dir, bàsicament, el model és un model de, també és un model per a, para. De tal forma que, en definitiva, les persones que assisteixen a un ritual no només reben informació sobre com haurien de ser les coses, sinó què és el que s'ha de fer perquè siguin com són. Perquè, de fet, funciona com una mena, diguem-ne, d'estímul per l'acció o per la no acció. Doncs, bàsicament, és el mateix. Barcelona és una ciutat que des de pràcticament, des de l'època maragallista, però abans, funciona bàsicament com una ciutat tota ella ritualitzada, en què els mecanismes de festivalització són constants. De fet, és una apoteosi del neobarroc, en què tot permanentment ha de ser una festa. I en aquest sentit, clar, funciona bàsicament perquè la gent entengui. O sigui, ara no és el tema, però per exemple, la invenció del correfoc és espectacular en aquest sentit. Com s'inventa el correfoc? Que és un invent pràcticament dels anys 80. A no ser que algú pensi que els correfocs venen dels romans. El correfoc, bàsicament, són quatre tècnics de l'Ajuntament que diuen hòstia, anem a muntar una festa que serveixi justament com una mena, diguem, de referent que permeti, diguem-ne, potenciar la Mercè i convertir-la en una festa realment de Barcelona. S'inventa la festa per la patilla. Doncs, vale, a partir d'aquí, o sigui, pràcticament, Barcelona és una ciutat que funciona a base de xocolatades. O sigui, no hi ha pràcticament cap esdeveniment que no s'acompanyi d'algun tipus de ritualització. Si penseu, no sé qui no sé, Sant Cugat, però diguem-ne la preocupació. Hòstia, el paper que juguen els tècnics de festes, per exemple, a la zona, és espectacular. Per què? Perquè les festes són bàsicament un instrument, les festes que organitza l'Ajuntament, no cal dir-ho, són bàsicament festes que són bàsicament lliçons de civisme. Que a una se li pugui escapar de les mans, vale? Però en cas de Gràcia i tal, però diguem-ne la festa de la Mercè funciona com una apologia del que és la noció clau per entendre el concepte d'espai públic, que és la noció de civisme. Civisme, civilitat, que té a veure bàsicament amb la forma correcta de comportar-te amb l'espai públic. De fet, un barceloní o l'habitant d'una ciutat model es passa el dia rebent instruccions. És com si fos una mena, diguem-ne, d'escolar perpetu, perquè tot el que hi ha bàsicament són expressions d'una pedagogia del bon funcionament de la ciutat, de les bones pràctiques, que evidentment concebeixen la ciutadania com una mena d'apoteosi en què la gent bàsicament es dedica a recollir els papers al terra, recollir la cagueta del gos i venen amb bicicleta encara de gilipolla. Això és la ciutadania. No és broma, és la idea que tenen. Qualsevol tipus, diguem-ne, de desenvolupament que posi en qüestió que... Per tant, el model bàsicament, tal com es planteja, és el model del que ha de ser una ciutat en condicions de ser col·locada al mercat capitalista. Sí. Sempre et sento molt dir que precisament ara l'Ajuntament de Barcelona amb la Colau està recollint molt les fonts del Maragall. O sigui, realment, no? És el que explicaves ara, no? Clar. He dit, home, és... Que no apostar... Bueno, no sé si hauria d'apostar per... Bueno, entenent d'ara el que explica una mica el model, no sé si és que ha d'apostar per un nou model o no ha d'apostar per cap model i això ja és un model també, o... És que no sé si algú, i sospito que l'absència d'avui té a veure amb això, si algú segueix una mica la història de la Colau, doncs veurà realment com anava la història, qui estava, qui havia d'estar, i bàsicament veure que, no perquè ho digui jo, sinó perquè ho diu ella, el seu model és bàsicament Maragall. El qual és curiós perquè amb aquest text sobre Covito Nieve el que recordo és que el model de Maragall era el Porcioles. El mundo es un pañuel. I el català el que es demostra bàsicament és que a Barcelona sempre han manat els mateixos. Però ara són més xupiguais. És la diferència. Escolta una cosa, perdona, però ei, tampoc et facis il·lusions, eh? Ara fa poc vaig estar a Donosti, diguem-ne, justament, aviam si podíem rebentar la merda aquesta de la capital cultural europea, i em vaig trobar bàsicament en qui estava promocionant la capital cultural europea i havia jurat que no ho faria era justament Bildu. O sigui, que deixa't d'estar. Sí, clar, de qual el que es troba bàsicament és amb el que hi ha. A no ser que algú d'altres que pensi que els polítics que surten a la tele i que es voten són els que manen a la ciutat. Ah, sí, o sigui,
que deies dels tècnics, són ah, clar, tècnics sí, de sempre i... Clar. I aleshores en aquest cas està claríssim. A veure, jo no, puc posar, no puc posar en qüestió la bona fe de, diguem-ne, les bones intencions. Això és una cosa que diu Henri Lefebvre quan parla dels arquitectes i els urbanistes. O sigui, el pitjor és justament la seva bona fe, la seva bona voluntat. Perquè d'una forma o altra els hi nega justament l'evidència de qui estan servint. I, però... Sí, una mica el Sardà també, la seva intuïció de ciutat, no? Que volia fer una ciutat per... i va acabar sent una altra cosa. Sí, hòstia, un urbanista el que vol bàsicament és generar una ciutat perfecta, per definició. Un urbanista bàsicament és una mena de sacerdot que intenta d'una forma o altra ordenar un univers urbà a partir del que no pot ser. Un urbanista té per damunt de qualsevol cosa un enemic a batre, que és l'urbà. Perquè el que té bàsicament és una mena, diguem-ne, de massa de realitats socials contradictòries, paradoxals, que reflexen justament la condició paradoxal d'una societat, i el que intenta és ordenar-la i treballa a partir justament del que estava dient. D'una mena de, saps com els pintors de les coves d'Altamira, que pensaven que pintaven un bisonte i automàticament el bison caia tot per les fletxes? Doncs bàsicament és el mateix. L'urbanista treballa amb les seves maquetes. Sardà és el que inventa l'urbanisme, i el que fa bàsicament és dur a terme una mena de somni impossible, utopia, de ciutat quadriculada, perfecta, en què tot d'una forma o altra nega, diguem, està pensat per negar la condició intrincada del que havia sigut la ciutat medieval. Perquè bàsicament és la ciutat que busca la burguesia, fugir bàsicament del que era una mena de parany, que era la ciutat opaca, que és la que no podia deixar de banda el conflicte, perquè estava feta d'ells, perquè no podies amagar-te. I perquè els, perquè els carrers te'ls tallaven la mínima de canvi. Per això Haussmann fa la seva reforma a París, per acabar justament amb aquesta mena d'ordit que és la vida urbana. Un urbanista bàsicament treballa amb això. No dic que, diguem-ne, que no sigui possible un altre urbanisme, però com a concepte, l'urbanisme és una colossal màquina de guerra contra allò urbà. Que no és, i atenció, bàsicament perquè no l'entén. O sigui, és que no, és un punt sec. Els horroritza el conflicte. I digues, què és? Sí, no, era una pregunta molt senzilla. Quan parles això de que hi ha un model, de que si hi ha un model i aquest model modela les persones i per tant les encarrila cap a certs posicionaments i per tant va tot molt dirigit, si no ens agrada el model que hi ha, es pot proposar un altre, o sigui, proposar un altre model acaba sent modelar les persones cap a una altra dinàmica i per tant... Home, segurament sí, clar. Pues evidentment, no. El que passa és que evidentment, a veure, hi ha una qüestió clara. Està clar que una ciutat ha de ser administrada. A veure, un model desitjable, si em permets l'expressió, seria un model bàsicament que tingués una preocupació central per aquelles qüestions de les que són bàsiques i fonamentals per la benestar de la majoria. Seria raonable. Però el problema de l'urbanisme no és que vulgui ordenar la ciutat, és que vol ordenar l'urbà, que és una cosa distinta. O sigui, per entendre'ns, l'urbanisme tal com es proveeix ara per ara no té una preocupació especial per ordenar la ciutat. És més, no la vol ordenar. El que vol ordenar-te és la teva vida, que és una cosa distinta. Per entendre, si em permeteu un exemple pràctic, a veure, o sigui, no sé si el que ara estic defensant sona una cosa, diguem-ne així, com llibertari o alguna cosa, doncs jo crec, bueno, no és la meva intenció. Jo estic a favor, diguem-ne, d'ordenar les ciutats, jo estic a favor, diguem-ne, d'organitzar-les, de dotar-les d'infraestructures, jo estic a favor, bàsicament, d'un poder fort que justament garanteixi el benestar de la majoria. Hòstia, el que vull és que entengin en pau, hòstia, entens? O sigui, el que no entenc bàsicament és un poder que es preocupa essencialment perquè no jugui la pilota. O per empaitar les putes del carrer robadors. Clar, aquí està la paradoxa, no ho veieu? És a dir, per entendre'ns, són dues coses distintes. Una cosa és la ciutat, una altra cosa és l'urbà. La ciutat bàsicament és un conjunt d'edificis i de gent que hi viu que tenen una certa forma de vida, diguem-ne, de vida certament molt complexa, que pot ser molt definida de moltes maneres, però essencialment és una cosa. L'urbà és una cosa distinta. Per tant, jo el que espero bàsicament és, amb aquella mena, diguem-ne, d'adagio clàssic del marxisme, una administració de les coses, no de les persones. I aquí està la diferència. És a dir, ara per ara és el món al revés. O sigui, una administració pública que en principi hauria de viure ben preocupada d'atendre justament aquelles qüestions de les que depèn el benestar públic, deixa aquestes qüestions en mans de la llibertat de mercat. Mentre que aquelles coses amb les que hauries d'una forma o altra, diguem-ne, deixar que hi hagués
l'espontaneïtat més elemental d'una vida social fructífera i que fos això vida social, automàticament això es fiscalitza. No sé si m'explico, però és el món al revés. És a dir, diguem-ne, es controla allò que s'hauria de, diguem-ne, de deixar en llibertat i es fiscalitza, i es deixa en llibertat allò que hauria d'estar fiscalitzat. Escolta'm, que no és cap joc de paraules, penseu-lo. És a dir, ara per ara, per entendre'ns, si tu tinguessis la sort, el privilegi o no, de parlar amb un responsable municipal i tal, diguem-ne, un d'aquests que manen, dirà que no manen, és que no manen. O sigui, no veus? En tant que el sòl és privat, automàticament no manen sobre la ciutat en què tot és privat. Què és el que fan? Doncs bàsicament administrar els escletxes, que justament és allò que teòricament hauria d'estar, diguem-ne, en llibertat. O sigui, per entendre'ns, diguem-ne, puteixen bàsicament, diguem-ne, la gent que dorm als caixers, posem per cas, i en canvi, diguem-ne, no foten absolutament res per controlar el preu de l'habitatge. O sigui, és que és de bojos. Jo, clar, jo que voldria, bàsicament, és un poder municipal que tingués un model bàsicament destinat, bàsicament, per exemple, en garantir el dret a l'habitatge, posem per cas. I això, evidentment, els ajuntaments no ho fan. No, és que no ho fan perquè no poden. Però no tenen sòl. El sòl és, diguem-ne, la més major part del sòl és privat. És dir, bueno, ara, aquests no sé què faran, però fins fa poc, el que feien és vendre sòl en comptes de comprar-lo. O sigui, és que és el món al revés, per tant, quedi clar, el que estic dient és que hi ha dos aspectes. D'una banda, està, diguem-ne, qüestions fonamentals de les quals segurament el dret a l'habitatge hauria de ser innegociable, fonamental, i que requeriria una presència activa i determinant dels poders públics, però al mateix temps caldria, bàsicament, doncs que, home, doncs, hosti, que jo pogués fer una puta fuera de Sant Joan, diguem-ne, quan arriba aquesta nit, que és el que no puc fer. O sigui, entens? Ja, o sigui, es vigila, just, o sigui, te n'adones? El que es vigila és justament l'espai públic, és l'hòstia, és que és fantàstic. Aquí hi ha mena d'àmbit intersticial on haurien de passar coses, es fiscalitza. Hi ha càmeres, policies permanentment vigilant. I en canvi, justament, allà on hi hauria d'haver-hi càmeres de vigilància, que són els consells d'administració, pràcticament allà és tot opac. Què digues? Digues? Sí, és a dir, aquesta reflexió implica aleshores que fora d'un model econòmic diferent del que vivim, o sigui, fora d'un... perquè que en essència que hi hagi, que tot sigui privat és bé de... i és el que desgueixo, d'una economia que ho ven tot, una economia de mercat. Si no existís això, vol dir que seria possible un espai públic diferent? Un espai públic on sí que es pogués gestionar i no només administrar? Ah, no, si fos per mi, tot l'espai seria públic. Tot! Però fora d'un model capitalista, però, una economia no dic quina. Tota aquesta mena de mística de l'espai polític treballa a partir d'una superstició, que és la de pensar que l'alternativa al capitalisme és la democràcia. No te n'adones? Aquesta mena, diguem-ne, de discurs que fa l'exaltació de la societat civil, de la ciutadania i de l'espai públic, que són categories místiques, o sigui, és una cosa purament religiosa, pràcticament. Ho fan bàsicament en nom de, diguem-ne, justament de reclamar la possibilitat de que la democràcia es pugui fer d'una forma altra real, i la democràcia real de la que parlen, i pugui fer front al capitalisme. Però això no és veritat. O sigui, clar, evidentment, que diguem-ne, on l'espai públic només podia ser possible amb unes taxes de classes socials. Clar, o sigui, entens? La idea de... O sigui, hòstia, no veieu? La idea de comen, la idea de civil, la idea d'estat civil vol dir que tots som iguals, entens? Que és igual, diguem-ne, que és igual quan guanyes el mes, que és igual on visquis, quin sigui el teu barri, perquè tots som iguals, i és mentida, no som iguals tots. O sigui, no som iguals tots. Per tant, no estàs parlant d'un canvi d'espai públic, sinó d'un canvi de societat, de model. Hombre, claro, evidentment, la conclusió lògica és el que estic dient, és que aquesta mena, diguem-ne, de meta d'una societat civil, d'una ciutadania i d'un espai públic només serien possibles amb una societat de classe social. En què tot encarament, o sigui, encarament, aquesta mena de lloc de trobada i d'igualació fos impossible, però ara per ara no poden ser possibles, perquè és mentida. No podem jugar que som iguals, perquè no som iguals. O sigui, escolta'm, aquí hi ha una part de la sala que són noies, per nosaltres l'espai públic no és igual que per nosaltres. O sigui, és que no som iguals. Jo suposo que deveu estar al corrent, algú us haurà informat que les dones no són igual que els homes. D'igual forma que no és igual, diguem-ne, no és igual tenir la pell negra que tenir la pell blanca. Un negre al carrer, l'espai públic no es torna blanc.
no es torna, diguem-ne, un color uniforme, és un negre, hosti. I a més se li nota. Clar, o sigui, entens? Però, diguem-ne, per ell no és igual. Si tu vas vestit d'una certa forma, tu tens moltes més possibilitats que t'aturi la policia i et demostri d'una forma inequívoca que és mentida que l'espai públic és un espai de lliure accés. Per moltíssimes de les persones que viuen amb nosaltres, això que anomenen l'espai públic és bàsicament un estat d'excepció permanent. Hi ha gent que no pot sortir al carrer perquè té por que li demanin la documentació permanentment i ho fan. Però és que quina broma és aquesta? Clar, per això, clar, però no veieu? O sigui, la plaça de Catalunya dels indignats, clar, hòstia, fantàstica, era com una mena de fèria medieval de Tàrrega, no sé, però clar, quan van sortir de la plaça, automàticament es van caure les hòsties, clar. Però ja estaven bé, ja recollits, teníem ja, diguem-ne, el pessebre muntat i podien jugar, que tot era comunicació i tal, i tots parlàvem i escoltàvem, i tot era una assemblea permanent, però és mentida. No, i escolta, ja estan, no sé... Ja veig que l'esperit sant era molt interessant, però en fi... No, quan va ser la meva tesi, em fa il·lusió, perquè té una dimensió d'aquesta naturalesa, la idea de que l'espai exterior és per definició un espai maleït. Jo no sé si mireu pel·lícules de temàtica urbana, això de la jungla d'asfalt, ho entens? Aquesta imatge de l'estat com un lloc, diguem-ne, infernal, té a veure bàsicament amb aquesta mena de convicció vinculada a la reforma que implica que l'exterior, el carrer, bàsicament és un lloc sense esperit. D'aquí justament la invenció de l'hogar dulce hogar, com una mena de refugi davant del bundelar ruido, en què és possible reconstruir alguna cosa similar a la veritat. Ràpidament, l'altre té a veure bàsicament amb el tema aquest, diguem-ne, de com es genera, en el cas de les Plaça de Toros, un espai accent al marge del carrer que bàsicament funciona a partir de que la gent segui. I això és el que explica, per exemple, qüestions com que la corrida tingui estat presidida per un membre del cos superior de policia, un comissari, i especialment, diguem-ne, el que és la cerimònia, el moment inicial del ritual, que és quan surt l'alguacil i fa una mena de volta al ruedo, que és el despejo, que d'una forma o altra el que està significant és que expulsa a la gent de l'arena. I que explica, bàsicament, una cosa molt interessant, que són les festes on aquesta mena, diguem-ne, de fenomen, encara aquesta mena d'imperatiu no s'ha produït, i es produeixen, diguem-ne, desalojos frustrats. I aquí tenim el país, tenim un exemple. Hi ha dos, que és una Cestona, al País Baix, i l'altra Cardona. El corredor de Cardona, on efectivament el bou es lidia amb la gent a la plaça, perquè representa que no s'ha aconseguit expulsar-la. I per últim, si us interessa el tema aquest de la fusió, és que són temes que mereixen un desenvolupament tal, que és el tema de les fusions. És a dir, l'espai públic és un espai d'individus, que no mai perden de vista de cap de les formes que són individus i que d'una forma o altra també eviten qualsevol cosa que impliqui, diguem-ne, perda de vista aquesta individualitat. I bàsicament existeix com a concepte per mantenir a ratlla el que era el problema fonamental dels carrers al segle XIX, que són bàsicament la presència de les masses, que és el gran perill, que és el fantasma que recorre Europa. L'aparició de sobte del que anomenaríem la xusma, la púrria, que és la que s'apodera del carrer i que pren el poder a París en 1871 i després a la Unió Soviètica en 1917. Però només que ja que ho he esmentat, perquè més que res no som conscients del tot de com aquesta mena de por i de rebuig al carrer té manifestacions de les quals l'arrel i les conseqüències no són sempre visibles a primera vista. Però tu, Guillem, també hauries de parlar tu. Mai, no sé, em guanyo la vida amb això també. Voleu comentar alguna cosa més, almenys, abans de passar al Marco? No? Molt bé, doncs. Com el vulguis. Bueno, bon vespre. Primer de tot, perquè em toca també agrair que ens hagin convidat en aquest espai i sobretot també amb el Delgado. La veritat és que en el guió que havíem preparat una mica per explicar el tema de com s'inserta el casal de joves La Xesca, ocupat i autogestionat a la ciutat de Sant Cugat, hi ha molts punts que necessitàvem una certa profunditat, perquè al final volem fer una mica una exposició d'unes dades i una situació d'anàlisi per sobre urbanístic, tema pobresa i riquesa a Sant Cugat i la situació del jovent, a l'espai públic i no. I la veritat és que anava pensant en el guió que hem elaborat i tot el que era el marc teòric que estava aquí, el Manuel Delgado, és perfecte. O sigui, m'ha reteniu
el que he anat explicant, perquè ara farem, us posarem una mica unes dades per introduir per què la necessitat i per què sorgeix el casal de joves La Xesca, i amb aquest rerefons que crec, bueno, imprescindible. Llavors, jo crec que a mesura que hi parlava, la gent que fa vida una mica aquí a Sant Cugat anava connectant coses com el tema de model de ciutat, Smart City, semàfors del terra... Bueno, això ha sortit d'avui, però és bastant sonat. Llavors, a nivell de model urbanístic de ciutat, tenim una ciutat que, segons dades de 2013, és la tercera ciutat més rica de l'estat espanyol, la primera del Vallès Occidental i de tot Catalunya. És una ciutat a nivell urbanístic que és horitzontal, és extensiva, això implica que no hi ha una alta densitat d'edificació. Això vol dir que costejar-se el que és el manteniment de l'espai públic, però de les zones com comunes, és més elevat a nivell d'impostos. No només culpa d'això és el preu de l'habitatge, sinó també és com es ven l'espai públic, no? Tornant a Manuel, aquí l'espai públic es ven com un espai pues, molt bonic, tenim moltes zones verdes, parcs immensos, que no entrem a valorar si està bé o no està bé tenir-los, sinó que l'existència d'això i de com estan constituïts impliquen unes conseqüències que en aquest cas és sobretot el preu de l'habitatge el que fa la nostra ciutat, que és el més alt de Catalunya. El preu mitjà per metre quadrat de l'habitatge a Sant Cugat ronda els 10 euros al metre quadrat, el més elevat de Catalunya. El preu de l'habitatge col·loca a nivell de territorialitat les rendes. O sigui, les persones tendeixen més a agrupar-se per una qüestió de poder costejar-se un habitatge que no per altres qüestions socials. Llavors, entrem en què la gent que té més diners pot decidir allà on anar a viure i pot decidir on fer-ho en funció de quina ciutat creu que és, podria ser, mereix més la seva presència o quina ciutat acull més la seva idea de model social i urbà. I la gent que té menys recursos, evidentment, doncs va allà on pot. I per això s'acumulen, per això les rendes, per exemple, Badia del Vallès, per exemple, no és molt desigual en si mateixa, perquè la renda està més equilibrada. Sant Cugat és la tercera ciutat més desigual de l'estat espanyol, perquè acumula molt poca gent amb rendes altíssimes, i molta gent amb rendes pues, entre regulars, normals i baixes, no? Diríem. Llavors, aquí m'agradaria recuperar unes paraules de l'extinent d'alcalde d'Economia, el Brugaroles, on apela una mica a la normalitat que deia el Delgado, no? Plantejar-se la realitat com una qüestió feta, donada, normal, que diu, per les seves característiques urbanístiques, Sant Cugat atreu moltes famílies de renda alta. I ja està, i no passa res. No, sí que passa. El que passa és que no és una qüestió aritmètica de tenir rendes altes que pugen la mitjana i llavors ja està. No, passa que també es fa política i un model de ciutat en funció de les rendes més altes. Llavors, si fem política en funció de les rendes més altes, el que passa és que el preu de l'habitatge puja i la gent que segurament porta anys i anys vivint aquí ha de marxar. I experiències com aquestes no són tan demostrables a nivell quantitatiu o d'investigació quantitativa perquè no es fan enquestes, has hagut de marxar a la teva ciutat. Però des de l'experiència ara personal de la plataforma d'afectats per la hipoteca, rebíem gent que no podia pagar el seu lloguer, anava a denunciar-ho al ple i tal i qual, però al final t'acaben dient que han trobat una casa a Rubí o a Sabadell on sigui, o a Cerdanyola, i deixa la ciutat, una ciutat a la qual ha viscut, doncs, no sé, dècades, per no dir tota la vida. Llavors, dèiem que Sant Cugat és la tercera ciutat de l'estat espanyol amb major renda mitjana. Això el 2013, no hem baixat, però no, poso dades perquè si no després semblarà que m'ho invento. És interessant complementar-ho, ja ho he avançat abans, però complementar-ho en l'índex de Gini, que és la xifra aquesta que reflecteix el nivell de desigualtat de les ciutats. Llavors, aquest índex ens porta a descobrir el que deia abans, que és la tercera ciutat també més desigual de l'estat espanyol. I per posar una mica de números, així per fer-ho una mica més morbós, això són dades del 2007, l'1% més ric acaparava el 21% de la renda total, això vol dir que 361 santcugatencs
acumulen una renda d'uns 383 milions d'euros i el 0,1% més ric en percebia l'11,4% de la renda total. 36 persones acumulaven aproximadament 208 milions d'euros. O sigui, més d'una desena part de la renda total que percep la ciutat és estar en mans de 36 persones, almenys el 2007. És com bastant top, no? Llavors dius, et surten les coses aquelles de crisi, quan, per qui, com, no sigui, és per també tornar a les declaracions de l'estat de la normalitat del Global Alas, no, això no passa res, venen rendes altes pel model de ciutat. Bueno, el 20% més pobre de la ciutat, el 2007 percebia només el 2,9% de la renda total. Això vol dir que el 2,9% de la renda total se reparteixen entre més de 15.000 persones. I estava pensant que 36 persones acumulaven 200 milions. Anem a dades així més ràpides. 2015, el 17% de la població té dificultats per pagar l'habitatge, el 17% té dificultats per pagar les despeses a la llar i el 22,5% té dificultat per arribar a fi de mes. A més, hi ha una desigualtat, hi ha desigualtat territorial també a dins de Sant Cugat, perquè els districtes de la Floresta, les Planes i Sant Francesc, on estem a casa de joves de la Xesca, la xifra augmenta fins al 30%, el que deia de dificultat per arribar a fi de mes. Llavors, tornem a preguntar per què s'està fent una ciutat, un model, que és com només per una part de la població. Hem de treure-li tots els termes de normalitat, és natural, és una realitat donada, no, és l'estil de convergència a la nostra ciutat. Anys i anys han governat i governen des de la dreta i amb un model liberal. Ells normalment acostumen a vestir-se de gent neutral i gestor de la ciutat, que també és una cosa que apuntàvem al Delgado. Tot és tècnic, tots són de tècnics, tots són tecnicismes o coses que no es poden fer per diners. Doncs ells s'amaguen de tècnics, però en realitat són molt polítics. Això ho fan bastant bé. Està bé treure-li una mica el... passant una mica a la qüestió de juvenil a Sant Cugat. Primer de tot, la població el 2013 jove, dels 15 a 29 anys, suposava 16,26% del total de la població. I a més s'estimava que durant els propers 10 anys anés augmentant de forma bastant important. Llavors ara explicaré una mica com es percep la situació per part dels joves, de la pròpia condició de jove, a partir d'un estudi que es va fer l'anàlisi del darrer pla de joventut, que està bastant bé a nivell d'anàlisi i sembla que no l'apliquen massa. És un pla que s'encarrega des de l'administració, des del govern. Diu unes coses que sembla que no arreglen, per tant és bastant interessant treure una mica la llum. Es parla de moltes coses. Per exemple, la comunitat escolar detecta certa desconfiança cap als instituts. Això fa que augmenti l'afluència a centres concertats durant la secundària. Com que no hi ha suficient oferta de batxillerat i cicles formatius a la ciutat, hi ha una fugida d'adolescents que va a Barcelona i a altres llocs perquè no tenia aquesta oferta aquí. A Sant Cugat hi ha una important mancança pel que fa a les aules d'estudi. La biblioteca del centre és el major exemple, no? Fa no sé quants anys ja que està obsoleta per la grandària d'aquesta ciutat i per la quantitat de jovent que hi ha. Llavors la gent jove no pot treballar en grup en espais adients i no pot fer-ho fora de casa perquè no, és molt limitat. Ens consta ara que l'estan renovant i tot això, però bueno, no sabeu quan triguen. Llavors, els joves també perceben, i el seu paper a la ciutat, mostra molta preocupació pel que fa a les elevades xifres d'atur juvenil. Una qüestió que, per altra banda, es barreja amb l'accés a l'habitatge. Si no tinc feina en bones condicions, o pagada suficientment bé per un nivell de preu d'habitatge a Sant Cugat, que és molt elevat, no puc emancipar-me. Què passa? Que o te'n vas a la ciutat, que normalment els joves que han viscut aquí tota la vida no ho desitgen, perquè han arrelat aquí, han teixit relacions de tota mena aquí, o assumeixes que la qüestió d'emancipar-se és una qüestió de segona joventut, allò dels 25 cap amunt. Podríem parlar-ne de si sempre ha sigut així o de si realment emancipar-se hauria de ser una opció a tenir des de molt jove. Podem dir 18 anys perquè és com el llindar de la majoria d'edat, però podríem parlar necessàriament. També és especialment preocupant el tema de la manca d'oferta lúdica. Això vol dir, és allò tan conegut per... Bueno, clar,
parlo molt com a jove, el que ha viscut aquesta època, igual dono moltes coses per segures. Ho sento, i a més ho faig molt ràpid perquè ja hem recollit moltes coses. Hi ha una falta d'oferta, d'oci, de tota mena, a Sant Cugat. No és que vulguem més bars al centre i més discoteques, no es tracta d'això. Hi ha una oferta en general d'oci, el que fa que la gent se'l gestioni com bonament pot. Des de places i carrers a terrasses de bars, que és el que impera. I en horari nocturn, te'n vas por ja, si pots, allà fora, a les lejanies de Sant Cugat, a les zones d'oci nocturn, que per altra banda normalment són espais d'oci sexista i evidentment basat en una relació de consum. També s'indica en aquest mateix anàlisi del Pla de Joventut que hi ha molta activitat de grups musicals, però és com que no hi ha el retorn a aquesta activitat de gran activitat d'agrupacions musicals. Hi ha només dos bucs d'assaig, que ara recentment sí que els han posat millor a Torreblanca, però és que Sant Cugat és molt gran, hi ha molta activitat musical i falten bucs d'assaig, falta un espai musical, una sala de concerts, que és una demanda ja històrica també de la ciutat, una sala de concerts, no volem res matar, tampoc, volem una cosa simplement per potenciar la creativitat en l'aspecte musical dels joves, que és constatable que hi ha molta. També es parla de l'oferta cultural. L'oferta cultural no és, a nivell juvenil, doncs brilla bastant per la seva absència, perquè primer perquè no és accessible per tothom, tenim com el gran exemple que és l'Auditori, no és el baluard de la cultura de Sant Cugat, passa que sempre és en aquest concepte d'accés a la cultura. O sigui, estem donant per suposat que la cultura és algo que es consumeix en algun lloc, és un producte, en aquest cas m'agrada l'exemple de l'Auditori perquè hi ha més exemples, però l'Auditori és tan visible, no? És mega car, a més només són mostres culturals de mer consum, d'on vaig a seure a veure que una obra que pot estar molt bé, però no és només això, cultura són moltes coses. Llavors, no hi ha espais de la creació de cultura de manera col·lectiva, no hi ha espai tampoc, perquè l'espontaneïtat al carrer no. O sigui, ha d'estar tot molt col·locat en els seus llocs i que sigui posar la moneda per accedir mercantilment al consum de la cultura. De la cultura i de l'oci i de tot. Llavors, així per anar acabant aquest punt, simplement dir que sí que hi ha un alt percentatge de joves que s'associa en l'ampli, que això és molt positiu de Sant Cugat, l'ampli teixit associatiu que hi ha, sigui cultural tradicional o de lleure o entitats esportives i entitats, podríem dir, polítiques. Això vol dir que hi ha jovent com disposat a dedicar-se a altres coses que no sigui un oci alienant, podríem dir, així en termes més clàssics. Què passa? Que totes aquestes entitats, els joves tenen un paper en la majoria secundari, o sigui, van també a consumir part del que l'entitat els dona, sigui esport, sigui cultura popular, tret en les entitats sobretot de lleure i algunes de les polítiques, perquè internament s'organitzen a nivell horitzontal assembleari, el qual fa que els joves participin de la presa de decisions, llavors s'impliquen totalment en el que és la gestió en aquest cas de l'entitat. És una cosa que no s'està tenint en compte en el que dèiem abans, en el consum de la cultura. Tu quan consumeixes, la relació, evidentment, és reiterat, però és de consumidor, no és de participant de la cultura. Llavors, referent a la política dels convergents sobre la gestió de l'espai públic. Bé, què dir, els reiterats governs de Convergència, a PDC, respecte a l'ús de l'espai públic, es caracteritza per... Aquí ho hem posat com una mena de privatització de places i carrers. Això lligava molt amb el que deia ell del tema de creem el concepte espai públic perquè sembla que llavors és de tothom. És mentida. Aquí no volíem dir privatització en termes específics del concepte, sinó que l'efecte que implica la constant burocratització de l'accés a l'espai públic, també estem tornant a parlar d'accés a l'espai, o sigui, no de construir i participar a l'espai, no estem accedint a ell. Què passa? Que amb tota la burocràcia que implica i les normes que s'han de complir per fer-ne ús, queda privatitzada per la pròpia administració. Queda revestit de qüestió normal, de no passa res, això és així, i els tècnics et diuen no manem,
les instàncies van així, doncs que al final el que et trobes és que poses una taula al carrer per presentar el teu projecte X, o perquè estàs allà prenent alguna cosa en una taula al carrer, i ve la policia local a preguntar-te si tens instància. Diràs que no tens instància, i llavors et diran que aixequis la taula i que te'n vagis. Si no te'n vas, te'n portes una multa. És tan absurd com això, però sobretot en espais més smart city, més aparador, com són aquestes les places més conegudes, passa més, però bueno, en realitat és bastant greu. El futbol, bueno, és que tothom ha vist el cartell, no es pot jugar, però jo he de jugar i amb molt petit, sense molestar. O sigui, posen la coletilla com perquè semblin que van d'algun rotllo, però bueno, tampoc fan fora els nens, que està molt bé, que no es facin fora aquí de plaça Octavià, que estan jugant a futbol cada tarda, només faltaria que fessin fora. I bueno, en aquest sentit, ara portar aquí les queixes de les entitats al respecte de què estem parlant, són constants. Des de les més recents, la Plec Jove, Plataforma d'Entitats Juvenils de la Ciutat, queixes constants al respecte de la gestió de l'espai públic, i la darrera acció, que està bé tenir-la present, perquè és com que hi ha un run-run hegemònic de queixa respecte a com s'està gestionant l'espai públic, que és quan les entitats de cultura popular i tradicional, durant l'esclat de la Festa Major, es van aturar per llegir un manifest amb tota la corte de l'Ajuntament, o sigui, tots els partits, però bueno, clar, a qui interessava dirigir això era el grup polític de Convergència, i deien: ens aturem per dir-vos públicament que fa massa legislatures que escoltem bones paraules i pocs fets. És molt de Convergència, això. Massa vegades que ens hem sentit menystinguts per part de l'Ajuntament per la seva mala gestió. Parlen dels avisos d'última hora, dels canvis d'ubicació, les incomprensibles limitacions, permisos que mai arriben per escrit, descoordinació amb la policia local... Una cosa que sembla un despropòsit i que, si tu mires així a bote pronto, pots dir: és que no ho saben fer millor. Nosaltres pensem que cal polititzar la mala gestió. Si ho fan és per algú. O sigui, la manca de voluntat política per remeiar aquesta situació respon a una voluntat que és ideològica. O sigui, no interessa cedir l'espai públic al lliure servei. Més exemples tenim la penosa gestió del Pacte per la Nit, allò que va ser un intent de construir col·lectivament i de forma participada unes normes respecte a l'accés a l'espai públic. Bueno, un miratge de participació que se'l van patar quan amb les queixes reiterades d'un grup molt concret de veïns, doncs què podem esperar, no? D'aquesta línia, d'aquest model de ciutat. Sobre l'espai públic, a nivell equipaments, és a dir, equipaments municipals, ens passa una mica el mateix, no? O sigui, està sotmès a la mateixa burocràcia, mala praxis, que l'espai carrer. I per la qüestió que ens afecta com a joves, tenim el tema del casal de Torreblanca. Fa poc més d'un any ja va deixar de ser casal de joves de Torreblanca, van treure-li els joves i ho van adscriure a la xarxa de centres culturals polivalents. Suposo perquè es van adonar que no era un espai referencial pel jovent, però nosaltres pensem perquè no van fer el necessari perquè fos un espai referencial pel jovent. Era un espai més també de consum, on les programacions i les coses que s'hi fan normalment són des de mi cap a fora. Llavors el jovent ha de venir a informar-se de les activitats que s'hi fan i després decideix si les vol consumir o no. No es fan de manera participada. Nosaltres creiem que un espai així, un espai referencial pels joves, un casal, diguem-ne, ha de poder generar relacions humanes, relacions de grup, relacions col·lectives, ha de ser un espai que faciliti això. En cap cas creiem que ha passat amb Torreblanca. Estic allargant una mica, ho sé, però és que hi ha molta cosa. Hi ha més qüestions, com podríem dir que el tema ara està com molt en boca de tothom, el tema dels pressupostos participatius. D'aquí es pot extreure que al ben principi, el primer taller que es va fer d'això, moltes propostes responien a qüestions d'àmbit juvenil que no han arribat al final, però és un indicador clar que a la ciutat manquen espais i manca cobrir les necessitats que el jovent de la ciutat té.
És que clar, l'historial de Greuges és bastant llarg. Tenim l'Esbart amb 7 anys sense local, desplaçat en un acte puntual per la Nit en Blanc, que és una manifestació de pur consum. O sigui, la Nit en Blanc és allò que obren els comerços més enllà, bueno, fins a les 12. Llavors, l'Esbart, també entitat històrica a la ciutat, queda desplaçada per una altra manifestació de consumisme que la ciutat sí potencia, o sigui, l'administració i el govern sí potencien. L'Esplai Picarroca, si no espavilen, es quedarà sense espai. Llavors, també és una entitat amb 30 anys de història, és una entitat d'educació lliure, doncs igual els és igual que desaparegui, no ho sé, però és com una mica alarmant. I coses més sonades com la gran estafa de la sala de concerts, que va ser Woken, allò que ens van voler vendre com a la gran sala de concerts que portàvem reclamant, mai va ser pública, simplement va ser un element externalitzar la gestió, i el que era de propietat pública era la carcassa. Ara mateix es diu Teatre Sant Cugat, és una discoteca, no cal ni parlar-ne, he fet públic, o sigui, que mal. Llavors, al final, estaria bé que entenguessin que no és casual, les coses no passen perquè sí, i el que fan entenem que és molt intencionat. O sigui, d'aquesta manera estan construint el model de ciutat i amb la línia que venia parlant amb el model de Delgado. O sigui, tu implementes un model de ciutat i al final el que fas és, comptes de crear un model de ciutat, podríem dir alternatiu, de manera participada, amb tots els agents socials implicats, doncs no, tirem pel dret i fem l'Smart City. Llavors, evidentment, la voluntat en aquesta ciutat i fruit de molts anys de govern de Convergència, la seva voluntat no és la de crear espais que no puguin tenir mínimament controlats. Llavors, tot allò que poden pensar que pot generar divergència al model de ciutat, o hi estan en contra o ho assimilen d'alguna manera o altra. Això es veu molt tornant al tema dels pressupostos participatius. Per què no es pot parlar de gestió de les propostes que es presenten al procés de pressupostos participatius? Perquè si parlem de gestió, estem parlant, per exemple, amb la Casa de la Dona i l'Espai de Joves. Amb dues volen que la gestió sigui, que hi hagi autogestió en aquests espais nous. Ah, és com inviable, no? No es pot plantejar el tema de la gestió perquè no té a veure amb els diners que es destinaran al pressupost, perquè són diners d'inversió que ha de ser algun material físic, llavors no en parlem, ja en parlarem després si surt votada. Bueno, podríem habilitar mecanismes perquè en aquest procés la proposta hi hagués un compromís que fos de manera autogestionada. No vol dir que destinis diners del pressupost, sinó que simplement el que vagi a votar la gent sigui el que els col·lectius proposaven en aquest procés. Però això és una manera també d'assimilar propostes que podrien sortir-se molt de la línia institucional política del govern, però les assimilem, fem que surtin al final a través d'aquestes petites mostres de participació i queden ben lligades. Potser l'Espai de Joves no ho sabrem encara, però potser no serà mai autogestionat. Llavors tenim la medalla, fem veure que hem participat a la ciutadania, i mentrestant un possible espai de divergència amb el model de ciutat, perquè si deixem que els joves s'autogestionin, vete tu a saber què poden fer, no? Comptes de confiar en això i entendre que l'autogestió al final també és un mecanisme d'apoderament i de creixement personal i col·lectiu, doncs prefereixen no fer-ho i assimilar les propostes. Per tant, bàsicament en això arribem a dir que la política convergent i assenguada en aquest cas no està preparada per assumir una ciutadania, una població plenament participativa, i no vol. O sigui, no té cap mena d'intenció de fer-ho tampoc. Llavors, en tot això que volíem exposar, no volíem tampoc presentar el Casal de Joves de Xesca com fem això, fem allò altre, els joves fem cinema, que podeu venir. Sinó que volíem fer tot aquest context que forma una mena d'embut, anàlisi, que per nosaltres creiem que necessàriament ha d'aparèixer un casal de joves com la Xesca, ocupat, autogestionat, i és una resposta necessària i m'agradaria dir que gairebé natural a la dinàmica en què ens trobem a Sant Cugat. Llavors, el nostre projecte no vol ser tant un equipament, sinó és un element que per nosaltres
hem d'anar treballant mica en mica, però ha de servir per cristal·litzar una mica les demandes del jovent, l'associat i el no associat, que en realitat és la majoria. Ha de ser novament que s'integri el barri, que parlem del barri, també es comentava abans, el barri de Sant Francesc, amb el tema que m'ho apuntat aquí d'espais de qualitat i espais de no qualitat, o sigui, l'espai públic ha de ser de qualitat, doncs en Sant Francesc què passa? Perquè porten demanant anys i anys equipaments a l'alçada de la quantitat de gent que hi ha al barri. I no n'hi ha. I hi ha un fotimer de locals en desús, propietats immobiliàries, fruits de l'especulació, tot això, i és com una mica com l'esquena, no?, de Sant Cugat. És la part menys smart. Allà no anaven a posar el semàfor aquest de terra. No, es posen a quatre cantons. Doncs tot això, totes aquestes coses estan necessàriament relacionades. Llavors, nosaltres, com a casal de joves, volem integrar-nos en el barri, volem ser un agent social i actiu i volem també dinamitzar el barri i bueno, fer un espai veïnal més. Llavors, creiem que hem passat d'una dinàmica de la denúncia a la praxis de l'acció. O sigui, esdevenim un agent social actiu a través dels fets i l'evidència. O sigui, no estem denunciant només, sinó que la mera existència nostra ja és denúncia i demostració que hi ha alternativa. Això queda més justificat encara i demostrat quan les mostres que hem tingut per part de l'Ajuntament des que existim. En un primer moment, una embustiada massiva al barri de butlletes que alertaven de la gran perillositat de l'espai on l'estem ocupant al casal de joves, que no us hi apropeu, que és molt perillós, que no es poden fer coses al públic. Bueno, no passa res perquè la gent ve igual. Reunions d'amagatotis. Ens va arribar que es volien reunir crec que el regidor de joventut i d'altres tècnics amb una sèrie de col·lectius joves a qui havien fet extensiva la convocatòria i amb nosaltres no hi comptaven. Bueno, per sort vam constatar que no va anar-hi ningú, llavors també victòria per nosaltres, sigui perquè la gent no tenia ganes d'anar-hi o pel que sigui, però... I el tema més com la cirereta del pastís és el tema de quan ens van boicotejar una trobada d'estudiants d'arquitectura vinculada a un projecte que feien amb tres assignatures que s'impartien a l'ETSAF. Evidentment vam moure fils per alertar a l'ETSAF que allò està sota decret d'alerta, que ja no es poden fer activitats de cara al públic tal i qual, i llavors des de la direcció de l'ETSAF el que es va fer és parlar amb aquests professors i dir-los que no vinguessin. Aquests estudiants i professors venien a fer un petit congrés o trobada d'arquitectura on venien a parlar justament de recuperació dels espais en desús. O sigui, el que estàvem tocant nosaltres com a casal de joves venien a parlar-ho ells tota la tarda, a passar-hi la nit i seguir al matí. Clar, és que no, si ets l'Ajuntament o el govern, quins arguments et queden en contra? Tens com una setantena entre estudiants d'arquitectura i professors que venen a parlar del problema aquell i a sobre sí que van a dormir. O sigui, no hi ha més preguntes, senyoria, vull dir, és que no, deuen estar, els està costant de fer-se d'això i estan veient que estem demostrant que hi ha alternativa possible. I així per acabar una mica, que ja porto molta estona, nosaltres creiem que ha de ser, que el casal ha de ser un espai des d'on construir sobirania, no només com això de l'espai públic, que no ens agrada, però un espai des d'on construir sobirania juvenil. Com fer-ho? O sigui, des d'on construir alternatives? Doncs bàsicament implicant a tot jove en aquest projecte. Creiem que la implicació i la participació portada al màxim en un projecte tan complet com pot ser des de la gestió d'un espai, el manteniment, la planificació d'activitats, com aquest element s'està integrant al barri i a la ciutat en termes polítics. Tot això fent participar el jovent al mig, és a dir, juvenil i autogestió, creiem que és fonamental de cara a fins i tot a ser uns adults amb una capacitat crítica molt més potent de la que se'ns ensenya pels canals habituals. Llavors, bueno, autogestionat, al final ja ho hem mencionat, també creiem que ha de ser un espai que potenciï, o en la manera que pugui, que puguem,
un model alternatiu de societat que no es basi en el lucre econòmic, sinó posar la vida al centre de tot. Evidentment, no fomentar competitivitat, individualisme d'aquest exacerbado propis d'aquest sistema i treballar amb valors com suport mutu, cooperació, assemblearisme, solidaritat, bueno, maneres de funcionar sense amb les mínimes jerarquies possibles. I evidentment també, per últim però no menys important, igual que les classes socials tenen un paper molt important a l'hora de modelar les ciutats, per exemple el tema dels rics, dels pobres, no sé què, el model de Smart City i tot això, les relacions de gènere també juguen un paper fonamental, també el de l'Ava apuntava, o sigui, les dones no viuen la mateixa situació a l'espai públic que els homes. Llavors, la Xesca també volem ser un espai on donar resposta a les dinàmiques normalitzades d'un sistema cultural patriarcal, no? Que al final també és del qual es nodreix el sistema econòmic. Llavors, volem ser un espai que contempli perspectiva de gènere a l'hora de des de treballar nosaltres, arrelar-nos al barri, des d'organitzar-nos i autogestionar-nos, fins a la planificació d'activitats i allà on arribem. També a partir de la nostra experiència, que tampoc és... Sembla que aquí que vinem a proposar la panacea, tampoc tenim la solució clara, però el que sí que creiem és que volem seguir uns valors alternatius als que imperen i els anem construint conjuntament i col·lectivament, sense el que dèiem abans, relacions de consum. No som un accés a l'alternativa. Creem l'alternativa de forma conjunta i col·lectiva. I ja està, perquè és molt tard i he dit moltes coses, no sé, ens hem anat molt ràpid i no s'entenia, però per mi va sin más. Moltes gràcies. Pues me de gust comentar-li alguna cosa al Marco. Una pregunta? Tu, Manel? Jo trobo que el que he explicat està molt bé i il·lustra un dels aspectes que volia abordar i que no hem tocat, que és el tema de la sobirania. O sigui, al capdavall, quan parlem de ciutats i de vida urbana, el que hi ha és l'enfrontament entre dues concepcions incompatibles entre si, antagòniques, que és aquella que prima el valor d'ús, aquella que prima el valor de canvi. Ara per ara, les ciutats, evidentment en l'espai públic també, estan dominats pel valor de canvi. Quan fan una escena més gran en un carrer, no ho fan perquè la gent jugui a Rayuela. Ho fan bàsicament perquè les botigues tinguin més espai perquè la gent compri. O sigui, i volen convertir les ciutats, totes elles o els seus centres, en centres comercials a l'aire lliure. Bé, l'alternativa justament és aquesta, la d'apropiar-se, que és el contrari de posseir. Apropiar-se, que al capdavall l'ocupació vol dir bàsicament això, apropiar-se vol dir reclamar el dret d'ús. És igual que la tierra per al que treballa, doncs l'espai públic per al que l'usa. I va ser que en aquest sentit l'alternativa és ser-hi. És molt més fàcil que ocupar una casa. Ocupar l'espai públic és molt fàcil. Únicament cal sortir al carrer. Ja està, ja ho tens ocupat. L'alternativa justament és que hi hagi gent al carrer i que d'una forma o altra el carrer es converteixi en un espai de sociabilitat, és a dir, un espai públic amb el sentit literal de la paraula, és a dir, un espai on es duen a terme les relacions en públic, on la gent d'una forma o altra es creu amb d'altres que passen de llarg o que a vegades d'una forma o altra pues, acaben sent determinants a la nostra vida perquè s'hi queden. Ja està, no és tan complicat. I de fet el que volem, el que crec que volem, ja existeix. I hi ha gent al carrer, o sigui, mal que els hi pesi, hi ha gent al carrer, encara. Doncs bàsicament l'alternativa està, és que fer el carrer nostre i usar-lo, tampoc és tan complicat, sobre el per què. Doncs evidentment, col·lectivament, per convertir-lo en un vehicle d'expressió i individualment doncs, per treure, no sé, per treure per deixar el gos o per petonejar la núvia o el núvia, jo què sé, per diguem-ne ser-hi. Jo crec que aquesta és la via, o sigui, ocupar el carrer amb K, és a dir, diguem-ne reclamar que el carrer serveix bàsicament per això, per ser-hi i perquè mai, diguem-ne, deixem que passin coses. I aquesta, i ja està, és a dir, el dret a usar un carrer, preguntar-nos per què serveix un carrer, que és una pregunta fonamental. Per què serveix un carrer? Només per anar i tornar a treballar? Només per anar i tornar a fer compres? Serveix per alguna cosa més? Jo crec que la pregunta
té una resposta òbvia, que evidentment ha de servir per moltíssimes coses més. Mira, sempre portem un exemple. Ara estem fent una recerca a Barcelona amb el grup aquest, diguem-ne, del BACO i tal, a propòsit de per què van desaparèixer les fogueres de Sant Joan a Barcelona. Les fogueres, hosti, clar, aquí no ho sé, però a Barcelona, clar, i aquí no sé si vosaltres us en recordareu, però a Barcelona, hosti, hi havia centenars de fogueres, tu. Cada cruïlla de l'Eixample hi havia una foguera. Per què van desaparèixer? Perquè ningú va muntar la foguera. No perquè siguin prohibides sempre, van estar prohibides. Justament, si algú té aquí la meva edat, sabrà que la Gràcia estava justament en amagar la fusta de la Guàrdia Urbana i dels fills de puta del barri del costat, o del carrer del costat, que sempre la xulaven i tal. Però, o sigui, qui la feia, les fogueres? Qui les feia? Les veïns? No, a veure, els veïns al final sortien i els agradava molt, però els veïns no feien les fogueres. Feia la canalla, tu. Preadolescents entre 8 i 13 o 14 anys. Eren els putos aules del carrer. El carrer era nostre. Hòstia, el carrer era nostre, tu. El carrer era nostre. Sortíem a les 6 de classe del col·legi i a les 9 no arribàvem a casa. 3 hores. Al carrer. El carrer era una escola. O sigui, la colla, la penya, la pandilla, era una institució social de la que apreníem les coses més importants de la vida. I no té això. I era una forma d'expressió comunitària, perquè eres lliure, però hòstia, sempre acabava mirant-te de... Ota, m'he vist el teu fill, que l'altre dia estava picant timbres. O sigui, que era part de la vida de barri. Hòstia, érem fonamentals, tu. Per què la canalla va desaparèixer com a espècie? Per què ningú va fer fogueres? Els mòbils. No. Perquè els nens van ser aquarterats. Apartar els nens del carrer va ser justament a combatre els darrers salvatges. Ja està, bàsicament aquartelar-los. Portar-los, no sé, a fer taekwondo, no sé, aniríem de... Ja. I atenció, no cal dir-ho, no m'hi ofenda ningú, però paper nefast que van jugar als esplais. No cal dir-ho. Que van ser justament un factor de monitorització dels nens, clar. Els monitors monitoritzen. O sigui, però diguem-ne, acabar amb el dia del carrer. I això què implica? Implica fenòmens com el Botellón, que implica que els joves, a partir dels 14 o 15 anys, hosti, esperen la venjança i diuen, hòstia, ara te vas a... Me cago en la leche, tu. Ara no entres al carrer, tu. Però té que veure, bàsicament, amb això. És a dir, o sigui, el problema de la fiscalització del carrer és una cosa que els ha funcionat. Els que van ser els reis del carrer, que eren... O sigui, per el dia d'això de broma de la meva mare, el dia en què rebies per primer cop el permís per sortir al carrer, hosti, era el gran dia. Perquè et trobaves amb els teus i tal, i eres... lliure i aprenies que és el sentit de la responsabilitat. Aprenies que era l'autogestió, hòstia, perquè la pandilla era bàsicament un grup autogestionat, amb el sentit més literal de la paraula. O sigui, la major part de coses que passen al carrer estan autogestionades. Qui les regula? Qui és igual, qui regula la cua del peix? Ningú. S'autoregula per dintre. L'actitud d'un carrer qualsevol és un exemple d'autogestió generalitzada. O sigui, hi ha un urbanisme que podia salvar-se. Penseu en els situacionistes, per exemple. Una ciutat, diguem-ne, en què l'urbanista genera racons perquè la gent es doni petons, tu. O sigui, que és tot el contrari del riu de les Palses Dures, on és possible amagar-se. Per tant, o sigui, l'alternativa és aquesta, és a dir, no només diguem-ne, reclamar diguem-ne, el dret d'ús d'un habitatge ocupat o mal usat, sinó reivindicar l'ús del carrer, reivindicar el dret a estar allà fora. Perquè, creu-me, dintre s'està pitjor que fora, sempre. Sempre s'està millor fora. Però mira, ara m'envies una cosa a la directa sobre això de la Maria Rovira, que al final, clar, jo només diguem-ne malentès a propòsit del tema aquest dels desconeguts. Escolta'm, la immensa major part de vegades, la violència contra les dones no corre a càrrec de desconeguts, eh? Corre a càrrec de coneguts. I la major part de vegades dintre de la llar. No és un desconegut, diguem-ne, justament, clar, hòstia, això és un altre tema, no?, però el tema, diguem-ne, de fins quin punt la degeneració, per cert, i això afecta Sant Cugat, si més no, certs jocs, que bàsicament, hòstia, en què no hi ha espai públic, perquè ja, si veus algú per espai públic, t'espantes. Hi ha certes urbanitzacions que són l'exemple del fatídic que ha pogut ser aquest tipus d'urbanització per les dones, que, diguem-ne, que han perdut el que podia ser una tonteria, que és el anar a compres. Que no és cap tonteria, per moltes vegades, perquè implicava conquerir formes elementals, però potser suficients, d'emancipació.
Això explica, ja ho explica molt bé aquí la Fidelma, quan parla de com les urbanitzacions periurbanes van implicar automàticament que l'enclostrament de les dones, de la mestressa de casa, va ser més agud i més irreversible que mai. O sigui, hem de, el carrer és molt important, o sigui, hem de reivindicar-lo no només com un lloc de pas, sinó com un lloc de vida, en el que passaran les coses més importants de la nostra vida. Això vol dir, sobirania sobre el carrer. Vol dir que el carrer és de qui l'usa, és a dir, de nosaltres. No, però ara ens posem tristos, eh? Perquè... El Manel ho ha posat a huevo, que es diu, perquè teniu demà al carrer, a la plaça Barcelona, sopar i nit de teatre de la FUB, i demà passat, més carrer encara, al parc de Ramon Barnils, amb festa pels nanos, botifarrada i més concerts per la nit. Així que, al carrer. Vinga, som-hi. Gràcies.